Feia molt de temps que els havien de tornar i la veritat és que en aquest mes d'octubre la cita ja era obligada. Ja sabeu que el darrer dilluns de cada mes, durant tota la temporada anterior i aquesta també repeteixen, tindrem cooperació de l'Ajuntament de Lleida i en aquest cas a la Cristi, la Cristina que ens acompanyarà, o la Sandra. Això hola, va. Sandra. Bona tarda, què tal? Com estàs? Pues molt bé, amb moltes ganes de començar la temporada, de portar-vos projectes nous, de parlar de cooperació, de que la gent de Lleida se n'adongui del munt de projectes de cooperació i sensibilització que es fan des de la ciutat. Això és molt important, perquè moltes vegades preguntem que cap on van els nostres impostos i, evidentment, molts recauen a nosaltres mateixos, en millores, però hi ha altres que és per ajudar els altres. I en aquest cas nosaltres ens assabentem amb aquest espai que aquests diners doncs, tenen una bona fi. La gent de les ONGs presenten uns projectes, Sí, doncs imagina't, comptabilitzem que hi ha un centenar d'organitzacions no governamentals a Lleida que treballen tant en els països del Tercer Món com aquí també en les problemàtiques del Quart Món. Ells presenten a través de les convocatòries públiques els diferents projectes, bueno, les ONGs, i doncs l'Ajuntament finança les diferents accions. I bueno, imagina't, en un centenar, som realment una ciutat molt solidària. Bé, tenim la Fira Solidarium, que fa no res que s'ha celebrat amb doncs gran èxit. Sí, i a més, tot i tenint en compte que hi ha hagut un canvi d'ubicació, que saps que s'ha fet al pàrquing plaça de l'Auditori, estem supercontents, hem mantingut bueno, els rànquings, no? Hi havia més de 15.000 persones, una total afluència, participació de les escoles impressionant. I, bueno, i per cert, us he portat un regalet, perquè no em digueu que no, que no me'n recordo de vosaltres. Jo no he volgut dir res, eh? Què ens has portat, a veure? Doncs mira, us he portat, aquí ho tenim, que és una carmanyola, que és el regal que aquest any hem fet als centres que han participat doncs, a la campanya escolar, i és una carmanyola per portar l'entrepà. I, bueno, deixa'm que llegeixi ràpidament la frase, perquè és la carmanyola és la millor opció per al nostre entrepà. Per què? Perquè és reutilitzable, és a dir, la podem fer servir moltíssimes vegades, i quan s'ha fet mal bé, pues la podem reciclar fàcilment. Sa per tu, sa per al planeta. És el nostre regalet, o per tu o per el teu nenet, que també li anirà molt bé. Home, jo l'entrepà... Per vosaltres també, eh? Jo me'l faig molt gran, Cristi, ho has de saber, que jo aquí me l'hauria de partir, jo l'entrepà del matí. Bueno, pues partidet, no? Però això està molt bé, És un bon inventor, el tema de Carmanyola. El tema dels col·les, aquestes noies, per cert, anem a presentar-les, no? Sí, tant. Tinc avui dos jovenetes, eh? Tenim a la Biaix, bona tarda. Bona tarda. Quin nom més bonic, eh? Merci. És la abreviatura? D'Aurem Biaix. Molt bé. I la Jessica? Què tal, Jessica, com estàs? Molt bé. Vosaltres, a nivell de voluntariat, de Save the Children, que és avui la nostra ONG que li dediquem a aquest espai, sou els més joves, no? O dels més joves? Bueno, sí, estem dins de la secció juvenil de Save the Children, però bueno, som gent entre 15 i 19, tots els que estem dins d'aquesta branca. Molt bé, no? A més, molt directes. Jo he de dir que vaig rebre un mail aquest estiu i em va dir, me tractaré de vostè, vull dir, a veure, amb molta sobera, i em deia, ens agradaria que els nois i les noies de Save the Children, si no recordo malament, tu em corregeix, desviais, tinguéssim un espai per poder explicar les nostres activitats al Cafeïna. I era la Biaix, i a més, no el vaig trucar la primera vegada perquè vaig trucar directament a la Cristina i vaig rebre un altre dia, fa uns dies i vaig dir un dia amb ell. És que a vegades cal fer una mica. Molt bé. No, però està molt bé, està molt bé, perquè a la fi ho has aconseguit, i esteu aquí per explicar tot el que feu. Doncs sí, la veritat és que és impressionant, perquè ells em comentaven avui que formen part de, bueno, el grup de joves forma part d'una assemblea nacional de joves, on la màxima representació catalana és des de Lleida, que hi ha tres representants. Són un grup de més de 20 persones. Bueno, ara ens explicaran ells exactament la seva missió, però atenció, perquè la Biaix és cap responsable de comunicació i difusió. Ho intentem. I la Jordi és la secretària de l'entitat, vull dir allò, amb noms i cognoms. I hi ha càrrecs Això és el futur de les ONGs, i sobretot ben vinculades i amb càrrecs des de molt joves. Sí, això vol dir que ja vosaltres tindreu d'aquí a 5 anys o 6 una experiència. Sí, bueno, la veritat és el que intentem des de que comencem, intentar formar-nos una mica per a, en un futur no molt llunyà, esperem, tenir unes nocions bàsiques sobre alguna cosa que ens interessa. Vosaltres la vostra funció quina és concretament? Teniu el càrrec, però quines són les vostres tasques habituals, el dia a dia? A veure, nosaltres ens reunim els divendres al casal de Cap Pont i una mica és per començar a treballar els diferents projectes que al principi d'any triem.
I, bueno, específicament, com a responsable de comunicació, als nostres estatuts hi ha una sèrie de funcions, doncs posar-se pesats amb els mitjans de comunicació, intentar donar-nos a conèixer de les millors maneres possible. Vosaltres ara teniu un projecte que, a més, és molt interessant, Cristi, que és on l'Ajuntament ha ajudat, no, en aquest cas? Bueno, nosaltres ajudem en moltes accions, no, tant de cooperació com de sensibilització a Save the Children. I, de fet, a veure, tot i que està una mica dividit, no, perquè una cosa és el grup de joves i l'altra és l'associació Save the Children en general, que executa més projectes de cooperació, no, com pot ser, pues, un projecte a Hondures de prevenció social i formació de professionals, dones, joves, adolescents, no, en una regió concreta, o el recolzament a diferents terratrèmols com el d'Indonèsia o bé al Perú, diferents accions de desenvolupament i de sensibilització, no, com els projectes de Posa't al teu lloc, que s'ha fet amb l'aula de teatre. Tot això ho recolzem, tot i que, clar, elles específicament el que porten és el grup de joves, no?, que té unes tasques específiques, no?, en quan, ja veuràs, jo crec que ho heu d'explicar vosaltres, no?, teatre, concerts solidaris, xerrades, bueno, infinitat de coses, no?, que crec que és el que avui podeu explicar. Doncs sí, nosaltres aquí a Lleida som concretament el grup de joves, no hi ha grup d'adults, per dir-ho d'alguna manera, tot i que el nostre grup va dels 15 als 30 anys, com diu, als estatuts, i fem projectes concretament nostres, per exemple el que ha dit ella, les xerrades a instituts, que al principi d'aquest curs hem anat a diversos instituts per donar a conèixer el nostre grup i per donar l'oportunitat directa als joves a venir al nostre grup, i ara aquestes setmanes, doncs, hi ha molta gent que s'ha incorporat. I altres projectes, com per exemple el teatre, que en ella és la responsable. Sí, bueno, ja està bastant més avançat.